Canelons de galta de porc, Anna, queden supermelosets, i no te'n menges un, te'n menges per almenys 3. Pareix una combinació perfecta, les galtetes de porc, el formatge, una beixamel suau... Uau, a mi que em flipen els canelons. Comencem a anar. Vinga. Anem a començar fent un guisaet de galtes de porc. Les podem fer també de vedella. Podem aprofitar carn de puchero, podem aprofitar per a fer 1000 coses. Molt bé. M'entens? En aquest cas hem agafat les galtes de vedella, perquè a mi, per exemple, les galtes de vedella, les galtes de porc, perdó, i les de vedella, per a mi són unes carns molt meloses. Val? Sí, les utilitzes utilitzes carns molt molt. melosetes, després queden molt bones en els canelons. Clar, perquè els canelons al final vols com que es desfasa la carn dins. Claro, que sigui una miqueta així. No, que pare seca. Vaig arrimar una miqueta el Vale, formatge jo per ací. enllave les mans i t'ajude. Va, deixem-ho guardar per així també ja. I el primer que anem a fer és salpebrar una miqueta la carn i anem a fregir-la una miqueta. Simplement anem a guisar-la. Li posem una miqueta de sal a tot, sense porc, perquè encara quan la va soltar quasi tota no passa absolutament res. Anem a tirar-li una miqueta de pebre per així. I no vam assecar una miqueta l'oli en si anem a sofregir-les. Una miqueta, anem a fer-li 2 voltes i s'ha acabat, no passa absolutament. Simplement és sellar-les una miqueta. Anem a agarrar així i anem a fer una bona base de verdura. Con tots els guisets, una bona base de verdura. Mira, pren carlotes, Anna. Vinga, doncs passam per a... Te les pele i te les talle o com? A veure si trobem algo... Pues mira, Passa'm una puntilleta. En esta puntilleta, esperant tu, Anna. I ja està. Val? Una ceba, un porro, una miqueta de tomaca, un all, unes herbes aromàtiques. En aquest cas tenim timonet, tenim romet, tenim una miqueta de canella, tenim una miqueta de llorer. Totes les herbes aromàtiques van molt bé per a lo que és totes les canelles. La canella, a mi m'encanta gastar-la, igual com una miqueta de clau d'olor. Inclús una miqueta de regalícia també queda molt bé, Anna. Té un sabor molt característic. També si posem n'han de posar poqueta. Sí, poqueta, poqueta. Li aporta molta profunditat la regalícia per als guisaets. També m'agrada molt. I per aquestes coses que són de carn, podem jugar molt en el que són les espècies que més ens agraden a nosaltres. El cardamomo també està molt bé. Perquè són carns com que tenen molta potència, no? I pots posar algunes espècies més fortetes. Exactament, clar que sí. Mireu, vaig a fer 2 voltes de la carnesta a les galtetes de porc. Ja les tenim ahí. I deixa'm el teu drap anar. Pren el drap. Jo l'agarre. I me'l posem a este costat així. Li peguen 2 voltes i comencem a posar totes les verdures dins. Seguiem una miqueta la carn, en la carn ben potent, el foc ben fort. No cal ni daurar-la, ni apregar a daurar-la, simplement és una miqueta. Es couen en seguida. Són de porc. En menys d'una hora les tenim més que cuites. Sí que és veritat que les de vedella costen una miqueta més. Les de porc normalment són totes nacionals. Quan compreu les de vedella, procureu que siguin nacionals i que siguin fresques. En venen d'importació, que són més econòmiques, però a mi no estan gens bones. Ah, sí? A mi no m'agraden, Anna. Però es venen congelades, no? Sí, o les descongelen i te les passen com a fresques, i venen d'altres països, i la veritat que a mi no m'agraden tant, estan més dures, tenen més nervi, no sé per què, seran vedelles igual, però són altres races, però a mi no estan tan bones. Ja. Mireu, ja li hem pegat 2 voltetes així. I ahí tens l'all porro, no? Sí, l'all porro i la ceba. Ai, sí, perquè també l'has afegit. Vale. Carlotetes que ja les tens per ahí. Les carlotes també que van així dins. Comencem ja a cuinar tota la ceba esta. Anem a posar totes les aromàtiques, sense por, que vagin obrint ahí. Anem a tirar la carlota esta. Mira, la fulleta de llorer te l'has deixat, la pone? Tira-la, Anna, sense por. Ala, molt bé. Llorer, que no falte. Molt bé.
Una miqueta de El llorer és una cosa que Carlota. jo la gaste moltíssim, eh? Sí. A qualsevol cosa li poses una fullita de llorer i m'agrada. I canvia. Li dona un toc ahí... Bo. Sí. Agarrem així, fem la Carloteta. I ja la posem dins també. Hem afegit una miqueta de vi, una miqueta de conyac, una miqueta de mistela, una miqueta de vermut, el que ens agrada, una espècie d'algun licoret. Anna? Per a donar ahí... Si no volem, per exemple, utilitzar alcohol, que tenim algú a casa que no pot prendre res d'alcohol, Mosto. que ja saben que no s'evapora, algun suc o algo, no? Sí, un mosto. Un mosto, també, perfecte. De raïm, també li diria Un mosto bé. de raïm, perfecte. La portaré una miqueta de dolçoreta, que també li va molt bé. Que és el que volem també. Exactament. Vale. Ahí la tomaca, Anna, que tenim així també va dins. Allí la tomaca... Tot dins. Molt bé, aleshores primer fem ahí com si fos un guisaet. Exactament. No? Volem guisar la carn per a que isca... Molt bé. Anem a fer un guisat tradicional Per a després farcir de tota la vida. Després tot el que tenim així anem a aprofitar-ho. No anem a tirar absolutament res. El que és la salseta anem a aprofitar-la, anem a aprofitar tota la carn, anem a aprofitar absolutament tot. La salsa eixa és boníssima. Una miqueta que tenim així, anem a tirar-li. I mireu, simplement el que anem a fer ara és deixar que reduïsca el que és l'alcohol, afegir-li aigua, simplement que cobrisca el que és la carn 45 minuts, i jo calculo que en 45 minuts aquestes galtetes de porc estaran més que fetes. I en seguida, en la carn d'aquestes galtetes de porc, anem a fer el que són els nostres canelons. Mira, ja tenim així el que és la carn de les galtes, que s'ha quedat superblaneta, Anna. En una tiradora anem a xafar-la una miqueta, i aquesta carn ja ens aprofitarà per a farcir el que són els nostres canelons. I això està rebotant, si no vol trencar-se. Home, algú deixa-lo que estigui una miqueta més dure, perquè està quedant-te super planeta, sí. Però aquí tenim el que és la salsa, Anna. La salsa aquesta, el que hem fet, anem a engordar una miqueta, una miqueta de fècula de dacsa, i després l'aprofitarem per al que són els canelons, que també està superbona. És a dir, que ara anem a barrejar això, no?, en el que és la salseta esta, per a després farcir els canelons. I després fem la beixamel per a posar per damunt. Exacte. No, la salseta l'aprofitarem també per a posar-la... Ah, també per a fer la beixamel? Sí, per a posar-la després a la base del plat, a veure com ho fem. Molt bé. I així encara dona més gustet, no? Ah, claro. Està molt més potent i més bona. Molt bé. Així tenim la nostra safateta. Anem a baixar-li el foc així una miqueta al mínim. Ara simplement anem a afegir una miqueta de fècula de dacsa per a que ens engorda aquesta salsa d'ací. Així, el que anem a fer, anem a agarrar aquestes... Això segons fabricant, O sigui, segons el fabricant que vosaltres tingueu, n'hi ha un nyan que es posen en remullar en aigua, n'hi ha que s'han d'escaldar una miqueta, s'han de coure una miqueta, n'hi ha algunes que ni siquiera que ja venen els conills i els fetes que t'agrada tu de jugar. Que això és superfàcil. Que ja venien precuites i que està de categoria. Sí, la veritat és que abans costava una miqueta, n'hi havia una cosa soles, però ara n'hi ha un fum de formes per a fer canelons. Ara n'hi ha 50.000, Anna. Sí, sí. Mira, vols farcir amb mi, Anna? Vinga. Vinga. Això ahí. A veure. I si bé t'agarres una obleta d'estes... I anem posant, no? Claro, i anem posant carn, les verduretes... Amb una forqueta. També? Vale, va. Epa! Una forqueta per tot, Vinga. I anem farcint els dos. I anem posant la carn esta així dins. I... Vale, a veure, molta quantitat en poses? Home, que tampoc, que no el fica buit ni el fica ple, Anna. Vale. Ens ajudem el gabinet, l'agarrem i ja comencem a enrotllar. Si vols el deixo el gabinet i si pots sense gabinet també. I ja comencem a embolicar, Què has fet? On has tallat en el ganivet? No tallat res, simplement l'he agarrat. Perquè t'has ajudat en el ganivet? Sí, a enrotllar-la. A veure, espera, que jo... I ja en tenim uno. Ah, sí, que és vara. Claro. Vale? Molt bé, Anna. Super. Molt bé, ara va. És que faig jo molts burritos i enrotllo moltes cosetes d'estes. A veure, no estarà bé quan la maten que tinc que portar això hasta ahí. Vinga, va. Molt bé. Perfecte, super. Molt bé. Encara no m'has convidat mai a sopar a ta casa, Anna? A veure, com fa la teva especialitat. A veure, per vindre a sopar a ma casa te n'has de vindre o a Tarragona, a Alacant o al poble. És a dir, has d'agarrar el cotxe i vindre-te'n... Bueno, doncs anem a... Jo, si vols, es convide per ací.
No, però jo vull que cuines tu. Ah, que pesat. Però si jo podria cuinar així, no vols mai que puc cuinar. Sí. Pues faig uns burritos superbons, eh? Ah, sí? Sí. En què es fas? Uns burritos, pues, si es dic, es faig en seitan. Ah, en seitan, boníssim. Faig com uns dòners. Els dòners del kebab. De Laura, en Laura eixa, com es diu això, que és... Com que, què? El pollastre, com es diu aquest pollastre? No, que es faig en seitan. El seitan jo el marine, com si fos pareix carn metjadeta, i es queda superbo, en sèrio. A mon pare l'ha colat, pobre home, li ho cola tot. Però ja ho sap. Ja tenim així una canelones. Està bo. Està bo això, Anna? Sí, claro que està bo. Mira, ves tu els canelons i les pones allà, Anna. Al final m'ha quedat en els canelons, m'has dit bona traça. Jo vaig a fer la beixamel, Anna. Ala, pues tira, a fer-la... Jo vaig a fer la beixamel, que tenim per així. Molt bé, m'has dit traça, doncs vinga, a fer canelons. Vinga, va, Anna. Que sí, que sí. Que no sia tomaca. Que no. Que venen a fer uns canelons també està bé. Que sí, si jo no he fet. Ahí estem. Vinga, així, canelonet, vinga. Entonces, tacos de seitán. Bueno, faig més coses, però sí, això està molt bo. Això em faig moltíssim. Passa la llet, mira, no, que té les mans. A veure, jo faig depèn la gent que tinc a casa. Si tinc molta gent no em complique molta cosa i començo a fer coques de verdura per tots i ja està. M'entens? Perquè si em ven molts convidats no vaig a començar-me a fer burrito per cada un. Anna, a veure si m'ho entenem. Jo vull aperitiu de benvinguda. Primer, segon i postre, i pastisses pel cafè, tot. Aperitiu de benvinguda, com van a la cantina, es posaré moixama, bonito, una miqueta de coca de molletes i coca de verdures. Tot compraet. No, tot compraet no, les empanadilles es poden fer, xico. La mantega, una miqueta d'oli. Tot compraet, que masaques. Home, doncs no vols moixama. Xico, te'l compré una bona. Si ve la meva filla, se la papa tota sencera ella. Claro, xico, tot compraet, no me'n deixa ni un trosset. Si vols faig fins i tot les olives, que parties, per donar-te-les a tu. No, des que va ton pare tan bones. Ah, pues sí, mon pare li ixen molt bones, les olives parties. Es va agarrar la recepta de m'abuelo i li fixen super, Mira, ja tenim així el que és la farina esta. Anem a treballar-la una miqueta. Ho hem parlat moltes voltes. Esta farina, si la treballem una miqueta, li llevem una miqueta el que és el gust a farina. Que moltes voltes hi ha beixamels o croquetes que fan gust a farina crua, perquè no l'han treballat. Simplement treballar una miqueta de pebre, una miqueta de sal. Pues ni tan mal, els canelons. Ara ja estan. M'ha sobrat una miqueta de carn. M'has llevat el drap. Vinga, torna-me-lo. Vale, va, pren el teu drap. Ahí tens per torcar una miqueta, si vols, Sí, ara torque, però primer les mans que me l'he de torcar una miqueta. Que se'ns ven així el que és la nostra beixamel. Anem a anar afegint-li llet poquet a poquet, sense pressa. I anem a afegir una miqueta de formatge de cabra o el formatge que tingueu per enriquir una miqueta el que és la beixamel. Qualsevol formatge, les puntetes, ho han dit moltes voltes, aquelles puntetes que es queden trossets xicotets, que es queden amagats per pel costat, per racons de les neveres, això s'agarrem, es ratllen tots i són de categoria per fer aquestes coses. Afegim una miqueta de formatge de cabra així a trossets i estem enriquint i estem aportant sabor al nostre beixamel. Estem enriquint. Molt bé, doncs mira, parlant d'enriquir, jo t'he portat avui una coseta per casa d'un producte que ens han venut molt, bueno, així n'hi ha molts exemples, però n'hi ha un que és com a molt característic, que segur que sona, que està molt enriquit en coses per a que pensem, no? Per a vendre molt com a que ens ajuda a les nostres defenses. I segur que sabem de quin tipus de iogurt, de beguda fermentada estem parlant. Que són aquestes botelletes que són molt còmodes, a més, perquè ens les emportem a qualsevol puesto, per xiquets a escola, i com a que són per eixos ferments, per ells com a que ens ajuden a les defenses. Bueno, a nivell probiòtic ja sabem que ens poden ajudar qualsevol iogurt fermentat, però moltes voltes per a posar-hi al·legació, moltes voltes han de tindre alguns nutrients per a que puguem posar-hi al·legació en el producte. Quins nutrients ha de tindre i per això s'enriqueix el producte? Doncs mira, per exemple, la vitamina B9 i la vitamina D. Però resulta que la vitamina B9 i la vitamina D no sols està ahí. Però què estàs parlant, Anna? Tu és que et passes de tot. Això són els... Sí, els iogurts fermentats que n'hi ha, que es venem, que ens diuen que són... Vale, doncs això ens poden dir que són per a les defenses, perquè en realitat el que porten és vitamina B9 i vitamina D. Però el que jo vull, és necessari prendre la vitamina B9 i la D així? No. És a dir, n'hi ha altres aliments que en realitat també ens aporten en moltíssima més quantitat la vitamina B9 i la vitamina D, a més d'altres, com per exemple calci, que també en porta, com per exemple zinc, i vos ha portat per a que entengueu i vegueu la diferència.
A més que la diferència és que aquest tipus de producte el que porta és prou de sucre afegit. Si ho comparem, per exemple, en un iogurt natural, normal, és a dir, una llet fermentada, trobem que té 4 grams de sucre, el propi de la llet, la lactosa, mentre que un iogurt d'estos beguts que són per a les defenses i tot això, porten al voltant de 10 grams, és a dir, ja n'hi ha una variació prou important i estem prenent sucre, prou quantitat de sucre en comparació a un iogurt normal. Per exemple, de vitamina D, una llauneta de sardines. Les sardines tenen molta quantitat de vitamina D, és un dels aliments que més en aporta. Ja sabeu que la vitamina D hem de prendre el sol, però per cada 100 grams de sardinetes trobem 8 mil·ligrams de vitamina D i en el producte fermentat en trobem, per exemple, 1,5. Aleshores, imagineu-se la quantitat de vitamina D que podem trobar en un altre producte de manera molt més fàcil. O, per exemple, la vitamina B9, que també ajuda a les defenses, no? La vitamina B9, així en trobem al voltant de 130 i així en trobem 300 i pico, és a dir, és una barbaritat. O, per exemple, en el cas del calci, trobem també com a que es quadriplica la quantitat de calci que trobem en 100 grams d'un formatge fresc. Aleshores, a casa, n'hi ha moltes voltes que mirar el màrqueting alimentari que es fa de certs productes perquè podem trobar aquests nutrients que ens al·lega com a que són superbons per a nosaltres en altres aliments d'una forma molt més fàcil. Un altre exemple, com el plàtan, també té vitamina B9 que ens ajuda a les defenses i està multiplicat per 2 a aquest producte fermentat. O sigui, una cosa superfàcil que podem trobar i que no fa falta que prenguem tot això. Molt bé, Anna, molt bé. Que moltes voltes el mercat mateix ens enganya, que en altres productes més naturals està igual de bo i ens aporta molt més. I saps què passa en tot això? Que a voltes ens crea com una necessitat. Sí, la bechamel que hem de comprar aquest producte. Que han fet en companyia una miqueta de caldo de la cocció. Molt bé. Val? I una miqueta de sal, pebre, que l'hem posat així dins. I així, una mica carregat així de bechamel. A tope. Val? Súper. Anem a posar-li formatge. Mira, això ja has acabat, eh? Sí. Vaig a llevar-te-ho d'ací. Anem a posar-li formatge, anem a carregar-ho de formatge, sí. Formatge que tinguem per dins de casa, tot és bo. A mi m'agrada posar-li toques de blau, perquè com no sempre tinc prou formatge a casa, m'agrada posar-li 6 tipus de formatge. Però si no vos agrada, doncs, bueno, proveu només un d'estos que tingui una matèria grassa més elevadeta, una miqueta més elevadeta, perquè fundixen molt millor. I després anem a posar un toc ja més cruixentet, que són així unes... Què són? Avellanes. Unes avellanetes que hi ha per així. Però, bueno, podem posar qualsevol fruita seca, no? Per exemple, ametlles, anacards... La que siga. Al forn, gratinem. Gratinem no, s'ha de coure una miqueta més perquè tenim la pasta més o menys precuita. Mitja horeta, quan fos a fer el puf-puf i comença a fer-se ben dauradeta, la traiem, reposem. No fem de provar en seguida perquè està massa calent. Reposem i després m'ho papem. Preparem uns canelons espectaculars. Netegem les galtes i les salpebrem al gust. Les sofregim. Afegim l'all porro, la ceba, la carlota i els alls picats. Posem la tomaca, les herbes, el vi, l'aigua i deixem que coga tot. Colem el caldo i el calfem amb fècula de dacsa per a fer la salsa. Desfem la carn, omplim la pasta i l'enrotllem. Preparem la beixamel. Desfem la mantega i afegim llet, formatge de cabra, pebre i sal mentre ho batem. Cobrim els canelons amb beixamel, formatge ratllat i avellanes. Els gratinem al forn i quan estiguen daurats els escudellem amb la salsa. Un plat que enamora. Mira, Anna, canelons fets. A veure si tenim la sort de que no mos trenquen. Ja tenim així. Anem a agarrar i posar una miqueta. Mira com s'ha quedat la salsita de carn, que s'ha quedat fantàstica. I anem a pintar una miqueta el plat així, per a posar una miqueta més de salseta. Molt bé. I aportar més sabor a estos canelons. I ara el que anem a fer és anem a agarrar-los estos. Uns trossos de canelons. Són grandets, eh? Són grans, sí. Són grandets. A veure com podem fer per agarrar-los. Claro, això volia dir-te, que és que per traure-los... Vaig a ajudar-me en això també. I en estos, a veure si mos deixa... A veure si mos deixa. 1, 2 i... Epa! A la primera, Anna, a la primera. Com crema, que començament. Que no crema, Gels, no. Mireu quins canelons de galta, de vedella que acabem de fer. Pots tastar-los? Si m'ha cremat la mà, Mancés. Ja agarra un trosset de cinca que siga, va.
Com es menges això, no pots parlar ja, eh? A veure. Mira, que sigui ese trossit xicotet. Jordi, que crema moltíssim. No crema gens, dona. Què té que cremar? Sí, que crema molt. No. Claro, mira, sí crema.